M'agrada molt la història d'en Gold Roger. Vull trobar el One Piece. I per això vull anar a la Grand Line. He dit que no. Bé, doncs marxarem després del sopar d'aquesta nit. Ho has de voler ser. Per això em faig a la mar. Si moro lluitant per ser-lo, m'és igual. Em dic Monkey D. Luffy. I jo seré el futur rei dels pirates! Ara t'ensenyaré què et pots trobar. Has vist poc món. La gent diu de tu que encara ets pitjor que un monstre endimoniat. No ens podem permetre cap tipus de feblesa. Les forces de l'armada han d'actuar amb contundència, en nom de la justícia. L'armada! No tinc cap intenció de marxar. Tu no en saps res. Som tots amics! Luffy! No perdré més! Seré el futur rei dels pirates. Tens molta força de voluntat. Perdre aquest combat sí que no tindria excusa. De qui dieu que sou amb mi? Recordaré el teu nom, noi obstinat. Espadatxí de 3 sabres. De 4 sabres.